Bé, bona tarda. Dos prèvies, si em permeteu. Una, que tinc una mica de déjà vu, perquè i el Xavier Gómez se n'acordarà, o no se n'acordarà, però jo ara li recordo que a les primeres jornades del programa Vidal Sanz, que ell va dirigir i organitzar, hi havia una taula en la qual uns quants ponents presentaven una nova escala d'avaluació funcional, que era l'índex de Bartel, perquè fèiem servir el CATS, potser algú se n'acorda, i a partir d'allà, doncs, el CATS no va desaparèixer, però realment si el NECPAL té un recorregut semblant al que ha tingut l'índex de Bartel o l'escala de Bartel, doncs benvingut. La segona prèvia era una mica presentar que jo vinc com a persona de la secció col·legial, com a vocal de la secció col·legial de metges de residències, però presento un treball que han fet els metges que s'agrupen en la coordinadora del Barcelonès de metges de residències. Per als que no ho sàpiguin, aquesta coordinadora és un grup de metges que treballen a l'àmbit residencial, que des de fa milions d'anys, molts anys, abans, jo crec que abans d'arribar jo a la medicina ja existien, no? Doncs, sobretot, buscant l'autoformació, que ha sigut una de les assignatures que n'ha parlat a més en el Xavier Gómez, i que potser hi havia una certa orfandat, no del tot, però una certa orfandat, doncs, des de fa molts anys, cada mes es reuneixen doncs, per fer una sessió formativa. No? I ja fa un temps que es van plantejar, i això passa en totes les sèries del coneixement, no? Que seria bo, a part de formar-nos, fer una mica de recerca. I de fet el potencial era important perquè eren junts, tenien una N doncs, que podia ser considerable, no? I que les dificultats de recerca, al marge del que cadascú en el seu centre, petit o gran, podia fer, doncs, de recerca en diferents espais existencials era important. Vam pensar què podríem fer i vam dir, home, doncs, potser per començar, per rodar-nos, i per això accepteu les limitacions que pot tindre el treball que us presentaré, podríem mirar en les persones que s'estan atenent a les residències o algunes residències on treballen aquests metges, doncs, com es desenvolupa, no?, l'estat a partir de l'escala NECPAL. I això és el que ara us presentaré. Si la següent, sisplau, o apreto jo algun lloc. Bueno, jo deia, igual ningú explica el NECPAL i he portat algunes diapositives, però bé, jo crec que s'ha explicat força, no? I que dir que nosaltres vam fer servir la primera versió, perquè era la que, bueno, jo particularment em sabia dins del que cap més de memòria, la coneixia més, la tercera, quan va ser del 2015, crec que la tercera no hi era encara, no? I vam utilitzar la primera versió. Tampoc crec que això faci grans diferències en els resultats. No? Recordeu la pregunta sorpresa, la mecànica, clar, tot això és complicat, penseu que estem juntant potser a 50-60 metges, no?, que treballen en entorns diferents, no?, que no es coincideixen, no hi ha ordinadors on es puguin enviar les dades sistematitzades, però sí que vam crear, no?, un enllaç web on es podien introduir les dades. I a partir d'aquí això és un tros de l'Excel que després vam utilitzar per analitzar les dades, només té senzillament aquest valor, no? Dades generals, doncs, al final es van incloure a 560 residents, l'edat mitja doncs, de 85 anys, això veig que són dades que semblen bastant semblants a algunes que s'han explicat ara, amb una gran prevalència, no?, de població femenina, el 80%. I en el nostre cas, el NECPAL, i aquí sí que hi ha diferències que potser tenim que discutir, no?, perquè hem parlat del 18, del 50 i pico, i nosaltres ens va sortir el 38% de les persones tenien un NECPAL positiu. Potser el que pot fer una mica diferent al que s'ha presentat fins ara és que vam fer com un anàlisi, no?, de les diferents parts que ens aporta el NECPAL per arribar a la positivitat, no? I sabeu que, recordeu que una de les dels apartats és si hi ha una demanda per part de l'usuari o de la família o bé una detecció dels professionals. Bé, aquí teniu les dades, que hi fossin els dos, no tant en els familiars, que és en general en l'entorn residencial la família té moltes coses a dir,
no? Com coincideixen els professionals, va ser un 10% i la majoria era una detecció feta per professionals, però no és desdanyable pràcticament el 30% dels familiars o usuaris, no?, que havien fet una demanda d'atenció, que es tingués en compte l'atenció pal·liativa. En quant als diferents indicadors generals, no?, de fragilitat, de progressió, marcadors funcionals, nutricionals, doncs és interessant veure que la majoria tenien, més del 50% tenien dos o tres indicadors, eh? O sigui, no es complia sols un indicador, sinó que es complien amb molts, en la gran majoria com a mínim dos indicadors, i de fet la punta estava amb tres indicadors que es complien dels indicadors generals. Quins eren aquests? Doncs el més freqüent seria la davallada funcional i la presència de comorbilitat, també això m'ha semblat que coincidia amb altres treballs que hem vist avui, i la severitat i la fragilitat. I en quant a les malalties que ens portaven a això, el resultat és, com era, jo crec, d'esperar, no?, pues més de la meitat era el context de la demència. Aquí teniu una gràfica, no?, i es veu que realment la demència, no?, és la malaltia més prevalent que porta a una situació de final de vida a les persones que estan a l'entorn residencial. Jo he dit, la doctora Perelló, treballo a l'Hospital Germans Trias i Pujol, no?, i tenim una unitat que li diguem de malaltia avançada, perquè podríem parlar de cures pal·liatives no oncològiques, a part de la unitat de cures pal·liatives oncològiques, no? I realment el 60-70% dels ingressos d'aquesta unitat són persones amb final amb demència avançada, no? I bàsicament, per el que diuen els llibres, per problemes relacionats amb la disfàgia, no?, que és el gran síndrome geriàtric present en les persones grans amb demència. Volia fer unes no comentaris consensuats, perquè ara ho parlava amb la doctora Perelló. De fet, no hem consensuat alguna, ni recomanacions, ni conclusions, ni comentaris, per tant serien de títol personal. A l'esquerra reconeixeu, suposo, a l'Hospital de Can Ruti, que és on treballo des de fa molts anys, des de l'any 90, i a la dreta el que aquests últims 4 anys també m'hi ha portat a col·laborar-hi, que és una residència de 70 places, al Masnou, o sigui, de fet, a l'àrea d'influència del mateix hospital, i que a nivell personal i professional m'ha permès, doncs, conèixer els dos àmbits, però en el dia a dia, no?, a l'àmbit de l'hospital universitari de tercer nivell d'aguts, no?, i a l'entorn residencial, i trobar-me els mateixos pacients, eh? I a vegades realment són els mateixos, perquè la residència depèn de l'hospital, no? I visitar, donar d'altra vegada un pacient a l'hospital i trobar-me a la tarda o el dia següent a la residència. Doncs a partir d'aquesta, no esquizofrènia, perquè no és gens esquizofrènic, eh? De fet m'ha ensenyat, jo crec, que per un cantó a atendre més bé a les persones que estan a l'hospital d'aguts, perquè conec el dia a dia de la persona gran, i possiblement a veure possibilitats assistencials a les persones que estan a les residències. Cal dir que nosaltres tenim el suport dels geriàtrics, no? I a més de la zona, estem a la zona metropolitana d'Or, que estem molt contents, i a més entre l'hospital, les residències, a primària, el paper de les infermeres gestores de cas, que crec que és un paper excel·lent, i de fet és tan excel·lent que cada dimecres ens reunim tots, eh? Ens reunim als hospitals de dia de l'hospital, geriatria, les gestores de cas, vull dir que hi ha una simbiosi, no?, que a vegades sembla impossible. Dius, la primària, els hospitals, no?, estan en llocs diferents i nosaltres estem juntets i sense cap crisi ni sense cap conflicte, com a vegades es pot pensar, no?, o es pot mirar des del desconeixement. Bé, vaig amb aquestes petites reflexions, que són, com diria el president d'Espanya, el de Madrid, no?, són de sentido comú, però bueno, les coses a vegades, no? Quan jo vaig entrar a Can Ruti a l'any 90, vaig anar a conèixer el territori, i una cosa que vaig fer va ser anar, vaig bé de temps, va ser anar a visitar la residència Ramon Berenguer a Santa Coloma Gramenet, i en aquell dia estaven acabant una transició
que era les habitacions de la residència, que fins llavors havien tingut una petita cuina, no? Les estaven traient aquestes cuines perquè ja la residència passava de ser de vàlids a assistida, no? O sigui, era el debat de fa 30 anys, no? Vàlids i assistida. És curiós perquè ara en el cercle residencial es parla de tornar al housing, no? Però el housing en població en demència, en població dependent, no? I bueno, és complicat. Però està clar que ja fa temps, no, que les residències no són sols la llar, no? I una mica en l'àmbit més social de l'entorn residencial es pensa en la residència, les activitats, la llar, no? Sinó que són la majoria, no? I hem vist les altes del grup SAR, no? Comencen el final llarg de la seva vida, no? I és on sovint moriran, no? Són pacients, i hem vist tots comorbilitats, no? Complexitat, no? Que necessiten atencions de salut que són molt complexes, i aquí torno a la meva experiència de Can Ruti, són les mateixes, eh? O sigui, el mateix malalt, i les necessitats d'atenció, d'infermeria, inclús de mèdica, no? Són exactament les mateixes d'aquell pacient, no? A l'Hospital d'Aguts, tercer nivell, que a la residència, no? Això implica que l'equip assistencial, crec, que ha de tindre molta expertesa, no? Potser el més complicat és la presa de decisions, perquè a més són molt canviants, eh? La persona gran, fràgil, vulnerable, comorbilitat, el dilluns està d'una manera i el dilluns de la setmana que ve està d'una altra, no? I els programes que fem, el PIAI, no? Ha de canviar i s'ha d'adaptar a vegades molt d'una manera inclús brusca, no? I també expertesa, no? Amb l'aplicació de les cures més adients a cada persona, no? I això va des de plantejar si és necessari, per exemple, seguir el tractament amb un fàrmac pel colesterol, no? Que això pot semblar senzill, però no ho és, perquè hi ha molts, si repasseu, no? I els que repasseu tractaments veieu que hi ha moltes persones en residències que prenen fàrmacs pel colesterol, però també des de l'hospital es prescriuen als 90 anys fàrmacs pel colesterol sense segurament massa evidència de que això sigui útil, no? Això implica que davant d'aquesta necessitat d'expertesa i de coneixement, els membres de l'equip, no? I jo em centro en l'equip sanitari, però segurament tindríem que parlar de tot l'equip en global, no? Han d'estar suficientment qualificats. Jo estic subscrit a l'Infojobs, per curiositat. A l'Infojobs el 70% de les ofertes són de medicina de treball i l'altre 30% o 25% serien de metges de residència. Un any d'experiència, la majoria dels casos. Digueu-me a quin lloc de treball, no, que t'exigeixen especialitat, anys d'experiència, màsters, no? O sigui, davant d'una població molt complexa, potser ens hem de plantejar si no som prou exigents en exigir capacitat i coneixements en els professionals que hi treballaran, no? Evidentment això ha d'implicar amb una gratificació, o sigui, un sou adequat a aquesta formació, no? I em sembla que els convenis en l'entorn residencial no són precisament els més ben pagats del mercat de salut, no? I a més han de poder treballar amb autonomia. Bé, i finalment, possiblement tot això encareix l'atenció residencial, no? I jo crec, com a responsable i com a metge i com a professional de la geriatria, que també ha estat implicat en gestió a nivell de la Societat Catalana de Geriatria i en el Col·legi de Metges, no? Pensar que potser hem d'encarir, no, l'atenció en les residències, i el CatSalut o qui sigui, no, s'ha de plantejar introduir un sobrepagament, una, el que podríem dir-ne, el nom és el de menys, una quota sanitària. Bé, doncs gràcies per la vostra atenció.